Bona tarda als mitjans de comunicació, com sempre, per assistir a les convocatòries que fem de premsa des del grup municipal socialista. Com podeu veure, avui m'acompanya Juan José Borràs, que és membre del grup municipal socialista i regidor de l'Ajuntament de Vinaròs. I estem aquí per a comparèixer perquè moltes persones suposo que des de casa estaran pensant, no? Com vostès sabran, ahir en les obres de l'Avinguda Llibertat una persona va perdre la vida en caure en una de les zanjes que s'estan fent per tal de portar endavant les obres de l'Avinguda Llibertat. Primer que tot, des del grup municipal socialista el que volem fer és traslladar les condolències i els nostres respectes a la família i als amics de la persona que lamentablement ha perdut la vida en aquestes obres. En segon punt, el que voldríem dir, sobretot, és per avançar-nos a possibles comentaris, a possibles comunicats, a possibles qüestions d'aquelles persones que ens vulguin tildar d'oportunisme polític, perquè ja portem temps en això de la política i sabem com pensa la gent. Oportunisme polític hagués sigut que des del grup municipal socialista en cap moment haguéssim tingut mai res, haguéssim dit mai res, haguéssim estat amagats a casa esperant a que passés alguna cosa per sortir avui en aquesta roda de premsa. I això saben vostès, els mitjans de comunicació, que no ha sigut així. S'han fet rodes de premsa, s'han fet denúncies públiques al plenari de l'Ajuntament de Vinaròs, s'han fet denúncies també a les comissions informatives sobre l'estat de les obres i lamentablement ens trobem en aquesta situació avui, lamentant, insistim, la pèrdua d'una persona que ahir va perdre la vida en aquestes obres. Arribats en aquest punt, des del grup municipal socialista, el que no pot ser d'una altra manera és demanar el que ve sent lògic, no? La paralització immediata de les obres per dues qüestions fonamentals. La primera, s'ha d'esclarir, evidentment, les causes de la mort d'aquesta persona que va caure en una de les zanjes, pràcticament al final de l'Avinguda Llibertat, i per, evidentment, donar-li la garantia legal i jurídica que mereix el reconeixement d'aquesta persona en aquest procés tan, d'alguna manera, difícil per als familiars i per a les persones més properes. I segon, per una qüestió de seguretat. És curiós que ahir va passar aquest accident lamentable, aquest matí l'Ajuntament de Vinaròs ha tret un comunicat escuet, castellà, poques línies, i esta tarda estan veient vostès, els mitjans de comunicació, que hauran pogut fer algunes tomes de recurs, que aquesta Avinguda Llibertat s'ha plenat de valles. S'ha plenat de valles, de cartells indicatius, de cintes perimetrals, com en la vida, des que van començar les obres, hi havia hagut a aquesta Avinguda Llibertat. Fet que demostra i fet que reconeix implícitament i explícitament que la seguretat fins al moment o fins al dia d'ahir era negligent en aquestes obres. Veurem si a partir d'ara seguir sent així o no, i és una qüestió que ha de resoldre l'Ajuntament com a promotor de l'obra en l'empresa adjudicatària d'aquestes obres. I això ens porta a la segona part abans de passar-li la paraula al meu company Juan José Borràs. L'Ajuntament en el seu comunicat parla d'iniciar, com és normal, una investigació per esclarir la mort d'aquesta persona i de demanar responsabilitats a l'empresa com a promotors l'Ajuntament de l'obra. És evident que l'Ajuntament com a promotor de l'obra té una sèrie d'obligacions respecte a l'execució d'aquesta obra i evidentment és la de demanar a l'empresa que està executant l'obra quin ha sigut el seu pla de seguretat, etc. Però no ens oblidem ni llevem el foc de lo que és també realment important, que és la responsabilitat política. Si el promotor és l'Ajuntament de Vinaròs, que és qui contracta les obres, l'Ajuntament de Vinaròs té una responsabilitat, efectivament també, jurídica sobre aquest tema. I aquí és quan llancem la següent pregunta. On està el regidor d'Urbanisme, el senyor Lluís Adell? On està el coordinador d'àrees, el senyor Amat? I per últim, on està l'alcaldessa de la ciutat, la senyora Maria Dolores Miralles? Ningú pensa assumir responsabilitats polítiques? Ningú pensa posar el seu càrrec a disposició del que ha passat? Ningú pensa sortir públicament a donar la cara en persona, públicament davant de vostès els mitjans de comunicació? El que tenim fins a dia d'avui, pràcticament 24 hores, poc més de 24 hores després d'aquest succés, és un comunicat escuet als mitjans de comunicació i en castellà. Suposem que el coordinador i redactor de discursos escrits, el senyor Amat, haurà fet el procediment oportú. Per part meva, res més. Insistir en el que he dit al principi, en transmitir els nostres respectes a la família i amics,
insistir en la qüestió de l'oportunisme polític, que ara el senyor Borràs els farà una explicació, crec que escueta, de tot el que ha sigut podríem dir, enrenou d'obres i pronunciaments públics que hem tingut com a partit. I per últim, demanar responsabilitats polítiques, insistir-ho, on està el regidor d'Urbanisme, el senyor Lluís Adell, no ha donat la cara. On està el senyor Amat, coordinador d'obres i d'àrees, no ha donat la cara. On està la senyora Maria Dolores Miralles, alcaldessa de la ciutat, no ha donat la cara. Faig una última reflexió, i me sap molt de greu fer-la i pràcticament la faig a títol personal. Faig vostès a casa una reflexió que és la següent. Si això hagués passat, estan governant natros a l'Ajuntament de Vinaròs, ara mateix tindríem el Partit Popular, el Partit de Vinaròs Independent i a Vox a les escales de l'Ajuntament demanant la dimissió de tots els regidors de l'Ajuntament de Vinaròs en responsabilitat de govern, i primer el de l'alcalde, el senyor Guillem Alsina. Vull dir que està bé que de tant en tant ens facem certes reflexions. Nosaltres sortim des d'una responsabilitat i des d'una moralitat que ens exigeix el nostre partit de demanar responsabilitats polítiques. No estem parlant d'oportunisme polític, estem parlant de què passaria si la situació fos a la inversa. Insistir-ho, ho hem advertit moltíssimes vegades, i el que va passar ahir simplement és conseqüència d'una sèrie de resultats on hi ha hagut moltes persones que han fet cap a l'hospital i han fet cap al centre de salut perquè han tingut lesions en aquesta mateixa obra. Per part meva, res més. Li passo la paraula al senyor Juan José Borràs. Sí, bona tarda, moltes gràcies als mitjans per assistir. Bé, les obres de l'Avinguda Llibertat han sigut des del primer dia un desgavell absolut. Recordaré que nosaltres des del primer dia vam denunciar davant de l'opinió pública i vam demanar explicacions a l'Ajuntament perquè des del primer dia, per exemple, recordem que el pas de vianants que es va fer per salvar la rotonda de l'Avinguda de Barcelona, diem i seguim mantenint que per allí passava la gent mesclada en camions, en cotxes, en motos i en el que fes falta. Això va ser una primera qüestió que es va plantejar quan es va iniciar l'obra teòricament tal com s'hagués tingut que desenvolupar, és a dir, per fases. Es va tallar des d'Avinguda Barcelona fins a Maria Auxiliadora i es va començar a treballar allí. Molt bé. Però ves per on, de repent, segons el regidor d'Urbanisme, en una roda de premsa que va fer junt a la regidora de Governació, la senyora Carla Miralles, diuen que uns operaris han descobert, milagre, que els tubos que condueixen l'aigua potable són de fibrocement. Gran sorpresa. Bé, els puc dir que tant a l'avantprojecte que nosaltres vam presentar ja en el seu dia com al projecte definitiu estava molt clar que aquestes conduccions eren de fibrocement. I llavors què fan? Què diuen? Bueno, s'haurà de substituir, per tant tenim que adelantar i tenim que fer tota l'obra d'una vegada. Van agarrar l'excusa del fibrocement per això, però veguen la contradicció. Resulta ser que el fibrocement, és a dir, l'amiant al final que conté el fibrocement, decideixen no substituir-lo, deixar-lo dins enterrat baix del d'això. I els poquets tramos que han tingut la necessitat i l'obligació de traure per substituir-los pel poliuretà ho han fet sense cap mesura de seguretat perquè el trasllat d'aquests materials s'ha de fer baix unes mesures de seguretat molt estrictes i en molta cura a llocs específics i determinats per depositar estos materials. Descobreixen que ho han de fer tot un cop i es comencen en la senyalització absolutament dantesca d'aquestes obres. Des del primer moment, el grup municipal socialista hem sortit en rodes de premsa, en notes de premsa, a les xarxes socials, advertint de la perillositat, de la mala accessibilitat i del caos circulatori que es creava en aquesta actuació. Recordem també, després, de repent, a la zona ja urbanitzada, la zona entre Avinguda Barcelona i Maria Auxiliadora, de repent va aparèixer un traçat pel mig de les obres encara en execució
i no acabades, evidentment, on la gent tenia que passar per aquell indret. Tots recordaran, perquè es va fer viral, una imatge del braç d'una retroexcavadora per baix de la qual passaven vianants perquè havien de travessar este camí que s'havia fet. No només això, els passos de vianants s'han ficat comunicacions en precari, en unes xicotetes rampes. La vorera de la part est, diguem, la part d'allà, hi ha hagut llocs on la valla no ha permitit ni 1 metre d'amplada per poder passar qualsevol persona en una discapacitat o en un cotxet de crios. És a dir, des del primer dia els ho hem advertit. I no els ho hem advertit només en rodes de premsa, en notes de premsa, per xarxes socials. Hem preguntat i hem exigit explicacions tant a les comissions informatives, que per això estan, com als plenaris. Preguntant, en cas de que passés algun incident, lamentablement avui ha passat, de qui seria la responsabilitat? Davant de la nostra pregunta, el regidor d'Urbanisme, el senyor Adell, cri-cri, no sabe, no contesta. La senyora alcaldessa, molt menys. Però entonces ve el senyor Amat. Entonces ve i mos diu en tot el cuajo que la responsabilitat és dels tècnics i de l'empresa adjudicatària. Hi ha que dir-li que la responsabilitat evident és d'aquelles persones que firmen qualsevol document que està dins de l'expedient de les obres. Evidentment, l'empresa adjudicatària, evidentment, els tècnics, tant de l'Ajuntament com els externs, que són els encarregats de supervisar l'execució de l'obra, com el regidor d'Urbanisme i la senyora alcaldessa. Aquestes persones són les que firmen en algun moment qualsevol document dins de l'inventari, dins de l'expedient, perdó. L'únic que no firma és un. L'únic que no firma és un, que és el senyor coordinador de no sé què, coordinador d'Ares. Este no firma. Este, en qualsevol moment, si hi ha una responsabilitat, este senyor no en tindrà cap de responsabilitat. I és evident que tots els altres, tant a nivell tècnic, és a dir, empresa adjudicatària, tècnics, com a nivell polític, tenen una responsabilitat perquè han firmat documents dins d'aquest expedient. Per tant, veurem a veure quina és l'assumpció d'aquestes responsabilitats, no només ja pel problema que va passar ahir, que també, sinó pel desgavell que ha suposat des del primer dia l'execució de l'obra de l'Avinguda Llibertat. Gràcies. Per a concloure molt ràpidament, i després si teniu preguntes les contestarem com sempre, com no pot ser d'una altra manera. Feia referència al meu company Juan José Borràs a lo que ha sigut el desgavell i les denúncies que nosaltres hem fet tant públicament com podem dir privadament dintre de les comissions informatives, que per això està aquest mecanisme dintre de l'Ajuntament de Vinaròs. El Partit Socialista no ha sigut l'única persona o entitat que s'ha queixat d'aquestes obres. Recordaran vostès, i els mitjans de comunicació ho han publicat alguns de vostès, i vaig a donar noms perquè ha sigut públic. Pastís se va queixar de les obres i de com s'estaven portant a terme les obres. Motos Adell se va queixar de com estaven les obres i de com... Motos SBK, perdó, de com s'estaven portant a terme les obres, disculpen. També la immobiliària que tenim aquí davant, que de la nit al dia se va trobar que l'entrada estava impracticable sense cap tipus de rampa. Veïns particulars que d'un dia per l'altre van veure com no podien entrar al cotxe dins dels seus aparcaments en aquesta franja de l'Avinguda Llibertat sense cap tipus d'explicació, ni de cartell, ni de trucada, ni de comunicació. I a mi m'agradaria o voldrem recordar les maneres que se tenen moltes vegades de governar i d'exercir la responsabilitat política, coordinar i sobretot supervisar. Quan el Partit Socialista en el seu moment aconsegueix una subvenció europea que és per a portar a terme aquestes obres, dada important, la hemeroteca moltes vegades m'ho jugam a les passades, realitza una sèrie de reunions informatives prèvies. En l'avantprojecte. Efectivament. Ens reunim en els col·legis de la zona
i en el Palau de Justícia i en el Cefire. Primera reunió per tal de fer una jornada de feedback en l'avantprojecte i les necessitats que ens indicaven en aquest moment. Ens reunim amb aquells comerciants que també van vindre o van voler participar en aquesta reunió, en una segona reunió. I en tercera i última instància, en els veïns que també van vindre i que s'han voler reunir amb nosaltres. 3 reunions. L'actual equip de govern, des del moment que ha començat les obres, o des del moment que assumís, millor dit, el poder a través de la moció de censura, ni una vegada ha fet una reunió informativa per a ningú, ni per a particulars, ni per a negocis, ni per a centres educatius o serveis adscrits a aquesta Avinguda de Llibertat. Per la qual entendran vostès que quan nosaltres demanem responsabilitats polítiques i que se doni la cara públicament i no a través de comunicats curts i pràcticament se burlen de la ciutadania de Vinaròs, entendran que ho fem en fonament d'opinió. I a partir d'aquí si tenen... Jo vull afegir una cosa, que se m'ha oblidat també. És a dir, el projecte estava previst que es realitzés en fases. És a dir, la primera fase anava de l'Avinguda Barcelona fins a Maria Auxiliadora, la segona fase venia de Maria Auxiliadora fins aquí, fins al camí Carreró, la tercera fase anava fins a l'entrada aproximadament del Col·legi de l'Assumpció i la quarta anava fins al carrer El Pilar. Si aquesta obra en total té que durar aproximadament un any, executada per fases hagués suposat que durant 3 mesos haguessin hagut uns veïns i uns comerciants que s'haguessin vist perjudicats. Els 3 mesos següents, la següent fase. I així successivament, en el que qualsevol veí de l'Avinguda Llibertat hagués tingut una afectació màxima de 3 mesos, vaig a ficar, 4 si vol ficar. Ara no. Ara la totalitat de veïns, comerciants i ciutadans del poble tindran una afectació de lo que dura l'obra. Durarà un any, durarà 10 mesos, durarà el que tingui de durar. És a dir, que tots aquests veïns i comerciants que s'han vist molt afectats actualment s'haguessin vist afectats perquè evidentment les obres generen afeccions. Per supost que sí, no se fan d'avui per demà damunt d'un paper. Generen molèsties, generen afeccions, però s'ha de tindre en compte la mínima afecció possible de cara als ciutadans. Gràcies. Si tenen alguna pregunta? Home, la pregunta seria, en aquest cas, els tècnics serien els que vindrien a supervisar tota aquesta gran actuació que s'està fent, o vigilant d'obres com tenen d'altres municipis. Bueno, jo crec que ho ha comentat el meu company Juan José Borràs, aquí hi ha una responsabilitat manifesta de l'empresa que executa evidentment aquestes obres, d'aquell personal que supervisa aquesta obra, però m'agradaria afegir, disculpa un moment Juan José, que no hem de desviar l'atenció només de la responsabilitat i visió tècnica. És que els polítics, quan estem en responsabilitats de govern, estem cobrant per a supervisar, per a reunir-nos, per a parlar, per a vindre a peu d'obra a revisar. Entonces, el quid de la qüestió és que aquí la responsabilitat no l'han de desviar només en qüestions tècniques. Hi ha una responsabilitat política que s'ha d'assumir, sigui la del regidor d'Urbanisme, el senyor Dei, sigui la del regidor de coordinador d'àrees, el senyor Amat, que no firma res però ho maneja tot, o sigui de l'alcaldessa de la ciutat, la senyora Miralles. I si algú té que dimitir, que dimitisque, o que surti a donar explicacions públiques com a mínim. Però no perdem de vista que a part de la qüestió tècnica també està la responsabilitat política. Jo el que volia dir és que els tècnics suposadament algun part hauran passat al govern municipal. Molt possible, molt possible. En el resto d'obres que també hi ha en altres carrers, com Sant Pasqual o Prestebono, heu detectat també algun tipus d'irregularitat a l'Avinguda Llibertat? No, en principi, a veure, més enllà de que han pres unes obres... A veure, en este cas sí que hi havia una motivació, ¿vale? de complir uns terminis per obtindre la subvenció corresponent d'Europa. És a dir, les obres d'Avinguda Llibertat s'havien d'haver acabat al desembre del 24, però com la Comissió Europea va tardar moltíssim en donar el vistiplau a la subvenció, se va demanar una ampliació del termini que anava fins a desembre del 25. Però, evidentment, a desembre del 25 tenen que estar completes per a poder rebre la subvenció. En el cas de Sant Pasqual i Remei, també tenen un termini, però me penso que, si no recordo mal, és lo del tema de La sostenibilitat turística. De la sostenibilitat turística en destí, i això me penso que va fins a juny del 2026.
Mentre que les obres d'Arcipreste Bono depenen d'una altra cosa, depenen dels FOIs, dels plans d'obres i serveis de la Diputació, i honradament en aquest moment no sé si hi ha un termini final, però suposo que també serà a final d'any o primer semestre de l'any que ve. I afegim respecte al que deia el company Borràs, respecte als plaços per la subvenció europea, perquè segurament alguna persona molt lista i en estudi sortirà a dir és que els regidors socialistes van demanar una subvenció a Europa com tenien poc temps, ho han tingut que fer tot ràpid i correcuita. Recordem que en el moment en què s'ha realitzat la moció de censura al desembre de 2023, fins que han començat les obres, pràcticament gener, febrer del 2025, que és quan se comencen les obres, aquí hi ha hagut una redacció lenta de lo que és el projecte, perquè la informació que tenim és que aquest projecte generava molts de dubtes i tensions dins de l'equip de govern. Recordem que aquest projecte té un carril bici que podríem dir que és una part important de la mobilitat, que recorre de punta a punta l'avinguda, i pareix ser que a Vox no li generava molta confiança. I això va fer que en el temps s'anés dilatant els tempos en els que ara mateix podia estar aquesta avinguda pràcticament, si no enllestida, molt avançada. Vull dir que també és important que tinguéssim en qüestió aquestes Ara vaig a ficar jo una qüestió de collita pròpia. Anem a veure, si al mes de desembre fan la moció de censura i al mes de febrer trauen la licitació del projecte, haguessin donat a entendre clarament que tot el que estava fet estava ja acabat i a punt de licitar. Han tingut que demorar esta licitació 10, 12, 13 mesos, 14 mesos per poder dir hem sigut nosaltres els que han fet l'obra d'Avinguda Llibertat. No, no és veritat. L'obra de l'Avinguda Llibertat l'haguessin pogut treure a licitació al mes de febrer de l'any 24. ¿Vale? 2 mesos després d'haver fet la moció de censura. Per què no ho fan? Pues perquè així podem dir que hem treballat i hem fet i hem això. És el que opino. Una última cosa. Què us sembla la decisió de posar a la venda els terrenos de Soterranyes? A veure, en principi no hi ha una opinió formada. El que no sabem és quin és el motiu. A veure, per una part, canviem de qualificació uns terrenys on anava a l'auditori per poder fer terrenys que puguem vendre. Per una altra part, volem comprar terrenys pel patrimoni municipal i per una altra part, venem terrenys a Soterranyes. La venda dels terrenys a Soterranyes suposen la mort, per dir-ho d'alguna manera, del projecte que podia haver-hi hagut de polígon industrial a Soterranyes. No la mort perquè, evidentment, allí hi ha 1 milió de metres quadrats. Si se'n venen 220.000, doncs ne segueixen quedant 800.000. Però, bueno, entre això i el camp de tiro és evident que aquest equip de govern no té cap intenció de tirar endavant res relatiu a Soterranyes. Gràcies.